Vaig fer la residència a Barcelona, a Sant Pau, però de fet em vaig formar a l'Autònoma i els dos anys, dels últims anys de medicina els vaig fer aquí, o sigui, aquí a Vall d'Hebron. Tinc bastantes bones memòries d'aquella època. I bueno, després vaig anar, el fet que vaig anar a Nova York va ser perquè m'interessava molt la neurooncologia. I si vas a Nova York en aquella època a neurooncologia, doncs, o a tot o a qualsevol lloc, vull dir, bàsicament era el Jerome Posner, que encara està allà, encara és actiu, ha escrit ara un llibre de paraneoplàstiques que sortirà, suposo que d'aquí uns mesos, i el senyor va descobrir bàsicament tot, i ho va descriure bàsicament tot. I en aquella època, en l'any 88, era la... L'estudi de síndromes paraneoplàstics en el seu laboratori era molt intens. I com vaig anar allà, no tenia pas intenció de fer això, però no podia veure malalts perquè va sortir una llei un parell de mesos abans que hi anés, de que tots els graduats de fora no podien veure malalts. És a dir, aleshores com vaig arribar allà, em va dir, bueno, o vas al laboratori o te'n tornes a casa. Aleshores vaig anar al laboratori. I al cap de tres anys va tornar a canviar la llei, en aquell moment al meu favor, i després vaig poder veure malalts i em vaig quedar allà durant bastant temps. I encara mantenim aquesta relació bastant intensa, és una molt interessant. I el que us vull presentar avui és una cosa a cavall entre la neurooncologia i la neuroimmunologia. De fet, això ja no té molt que veure, no és com els síndromes paraneoplàsics. Això és una nova categoria de malalties i us vull presentar, bàsicament la xerrada serà d'aquesta malaltia, perquè en certa manera ha canviat bastant per mi una mica la meva vida en els 3-4 últims anys. I moltes vegades la gent em pregunta com vàrem descobrir això, i això és una miqueta el que us presentaré, aviam, deixem veure com funciona això. Això no em respon. Un momentet. Aviam. Ara respon. Bueno, això va començar, el descobriment d'aquesta malaltia va començar una miqueta així per casualitat, com moltes coses van. I tot just a l'arribar a la Universitat de Pennsilvània, després d'estar molts anys en un centre que només es veia càncer i complicacions de càncer, després de cop i volta vas a una universitat que seria més o menys, o en un centre hospitalari seria més o menys com el d'aquí, no? Vull dir que no és un centre especialitat en càncer, que hi ha una unitat de càncer o un departament molt intens o molt potent, però que és un hospital general també. I aleshores a l'arribar a la Universitat de Pennsilvània el que va passar és que em van demanar consulta durant diversos mesos de malalts que arribaven i que s'esperava o es pensava que tenien un quadre paraneoplàstic i un quadre d'encefalitis límbica. I el que em vaig trobar eren 7 malalts, que els que veieu aquí, que tenien un quadre d'encefalitis límbica, en veritat, tenien una pèrdua de memòria i tenien quadres crisis convulsives, irritabilitat, etc., i amb alteracions de la resonància magnètica típicament a la part, vull dir, dels lòbuls temporals. Però aquí hi ha la història, vull dir, alguns d'aquests malalts tenen un quadre d'encefalitis límbica pura, i aquí ho vaig reflexar posant hipocampal síndrome, i altres tenien un quadre més extens, vull dir, no era ben bé una encefalitis límbica, sinó una encefalitis general amb un component límbic, que són els altres malalts. I el que és curiós d'aquests malalts és que tots tenien, no tenien cap anticòs conegut, de fet tot era negatiu, de fet els estudis eren molt, molt extensos i tots els estudis van sortir negatius. Però tanmateix era molt interessant que, vull dir, tenien un perfil que semblava que això estava, era un procés immunològic. Vaig guardar líquids cefalorraquidis, sèrums d'aquests malalts, i els vam seguir estudiant, això ho vam portar al laboratori i ho vam mirar, ja us explicaré com ho vam mirar. Però el que us vull
ensenyar aquí una miqueta és l'edat d'alguns malalts, que eren bastant joves, eren una mica típics per un quadre paraneoplàstic, i després també el tipus de tumor, no? Que no són els tumors més típics del quadre paraneoplàstic, sinó és el càncer de pulmó de cèl·lules petites, i aquests tenien teratoma, tenien un carcinoma de timus, etc. Això ho van publicar aquests malalts a Brain, i de fet ens van dedicar fins i tot la portada, i el que era interessant és que aquests malalts, quan els vam remirar en el laboratori, i això va tardar temps, tots tenien els sis primers anticossos que reaccionaven contra el neuròpil de cervell de rata, jo us ensenyaré després, i n'hi havia un que tenia un anticòs que reaccionava contra antígens intracel·lulars. I el que era molt interessant és que els sis que tenien aquests anticossos contra neuròpil, tots van respondre molt bé a la immunoteràpia tipus empíric. Veritat? I el que tenia els anticossos citoplasmàtics o nuclears, aquest no va respondre, que era una miqueta el que s'esperava. I això mostra les diferències entre els anticossos o la resposta immunològica clàssica, paraneoplàstica, que la veieu al costat esquerre. Això és un cervell de rata tallat sagitalment i incubat amb el líquid cefalorraquidi d'un malalt que tenia l'anticòs anti-H1, que va descobrir els 6 graus quan estava allà a l'Sloan Kettering. I com podeu veure, allà doncs, aquest anticòs reacciona contra els nuclis de les neurones. I al costat dret teniu exactament la mateixa secció contigua amb l'anticòs d'un d'aquests malalts que tenia anticossos contra neuròpil. I aquí el que podeu veure és realment la imatge és molt diferent. Aquí les neurones bàsicament no es tenyeixen, però tota aquesta part d'aquí que és el neuròpil, que és on hi ha, és una zona molt densa amb dendrites i amb enriquida amb sinapsis, aquí veieu aquesta reactivitat tan intensa. Això separa aquests dos grups que us he ensenyat abans. Aquest seria el malalt 7, per entendre'ns, no tenia ben bé aquest anticòs, però s'hi semblava molt, i aquest era un d'aquests malalts, era el malalt 4 d'aquell grup que us he ensenyat abans. El que també va ser molt interessant va ser que quan vam cultivar neurones d'hipocamp i les vam reaccionar amb o incubar amb el líquid cefalorraquidi d'aquest malalt versus el líquid cefalorraquidi d'aquest malalt, el que veieu aquí és que aquest líquid cefalorraquidi tenia anticossos que reaccionaven amb neurones vives amb la superfície neuronal. Això són neurones vives, no estan permeabilitzades. Mentre que aquest anticòs, òbviament, l'antigen és intracel·lular i no reaccionava a res amb neurones vives. El que veieu aquí és el DAPI, que és un marcador per ensenyar que hi ha neurones. I això, en aquell moment, vull dir, això, jo soc bàsicament clínic, i això us ho heu de mirar doncs, amb ulls clínics, i vull tornar a tirar enrere aquí. Això trencava una mica els conceptes, perquè des de l'any 60, quan es va descriure l'encefalitis límbica pels anglesos, el concepte és que l'encefalitis límbica sempre s'associa o s'associava a càncer i quasi bé mai responien a cap tractament. I això és veritat quan s'associa a algun tipus de càncer, però el que va ser bastant sorprenent aquí és que encara que només hi havia 7 malalts, doncs és això que us deia, no? Que aquests malalts aquí responien a tractament, es van curar i aquests no. Aleshores, això ho podeu veure aquí, per exemple. Aquest és un malalt, aquest és el malalt 7, que tenia anticossos contra antígens intracel·lulars. Què vol dir això? Vol dir que els anticossos no són patògens. Ja ho veieu, amb cultius de neurones vives no reaccionen, no poden internalitzar-se. Això vol dir que aquests quadres que s'associen a anticossos contra antígens intracel·lulars, bàsicament són mitjats per cèl·lules T. I el que veieu aquí és que facis el que facis, vull dir, veieu que el malalt no es va curar i a més el malalt 7 va anar deteriorant i va fer aquesta atròfia progressiva d'hipocamp. Això ho veieu aquí. I aquí veieu doncs, un PET, un estudi en PET, que inicialment mostrava una zona hiperactiva, que no és que fes convulsions sinó, o estava crisis epilèptiques que pot donar això, sinó era el quadre inflamatori. I després, això són els ventricles, això són els plexes coroideus, però després la part aquesta
que era activa i ja està aquí cremada, ja no es veu res en PET. Era aquest estat. Però tanmateix, els altres malalts els pots anar seguint i el que veieu és que la resposta inflamatòria millora. Aquests són els malalts amb anticossos contra neuròpil, però no desenvolupen atròfia. I de fet aquests malalts són aquells que us deia que us curen. Aleshores anem al tema d'avui. El malalt a 4 d'aquelles 7 em va cridar molt l'atenció perquè era una malalta que estava allà a la Universitat de Pennsylvania. Feia 3 mesos que estava a cures intensives. Estava intubada, estava ventilada, estava en coma, estava amb tubos a tot arreu, estava en molt mala condició clínica i se li havia fet de tot, tots els estudis que us imagineu, que m'imagino que feu exactament el mateix aquí, totes les anticossos, mostres per marcadors, per lupus, dieu que... Vull dir, tot això els havia fet. En aquesta noia es va tractar empíricament amb antiepilèptics i es va curar. Aquesta noia tenia un petit quiste d'ovari que ningú, òbviament, imagineu-vos clínicament la situació d'aquesta malalta, ningú li va fer cas. Vull dir, un quiste d'ovari amb una noia jove que sembla fisiològic, doncs és el que toca i que a més, doncs, si està amb cures intensives no aniràs a treure això. Però després aquesta noia em va recordar molt que no havíem vist 3 altres de malaltes i totes elles tenien el mateix, amb un quadre psiquiàtric intens, inicial, molt marcat, i havíem desenvolupat hipoventilació, tenien un quadre encefalític i totes tenien teratoma d'ovari. I aleshores això ho vam publicar, perquè les 4 malaltes havien respost a la immunoteràpia i es havien curat, després d'estar mesos a cures intensives. I això va ser una observació que em semblava, doncs, molt interessant. I a més tenien aquest anticòs que reaccionava contra el neuròpil. En aquell moment no en teníem ni idea de lo que això podia ser. Però al cap de 2 anys, això va anar molt lent al principi, vam trobar que l'antigen era el receptor de glutamat, el NMDA receptor. I això ho vam publicar, i aquí hi havia 12 malalts en aquest estudi de l'Annals. Aquí veieu el tumor d'un d'aquestes malaltes, que és un teratoma d'ovari, i el teratoma d'ovari, els teratomes d'ovari o de testis, tenen una barreja de teixits, podeu trobar múscul, podeu trobar os, podeu trobar dents, podeu trobar cabell, podeu trobar sistema nerviós. I això el que veieu són neurones que estan en el tumor d'ovari i aquí veieu aquestes prolongacions dendrítiques en processos neuronals i això està tenyit amb un marcador. Aleshores, per explicar-vos una mica la història, a partir d'aquí, i això és 2007, a partir d'aquí, i això és un dels miracles de l'internet, oi? És que realment, literalment, al cap de 2 dies vaig començar a rebre e-mails de tot arreu del món, dient que ells havien vist malalts o malaltes semblants, bàsicament amb el mateix quadre clínic. La història aquí és que el quadre aquest és bastant similar d'un malalt a l'altre, i vull dir, realment reconeixien el síndrome, i això doncs va canviar, i de fet, en pocs mesos en vam estudiar 100 malalts. Que vam publicar a Lancet Neurology, no és aquest paper, sinó un que vam publicar l'any 2008. I des de llavors això és com ha quedat. Vull dir, això ho vaig revisar fa poc i podeu trobar les cites en aquesta revisió, però ara això és com ha canviat tot. O l'1% de malalts o de malaltes, també barons, amb aquestes edats, que ingressats en una unitat de cures intensives a Alemanya tenien aquesta malaltia, l'1% de tots els malalts. El 4% de tots els casos d'encefalitis a un multicentre population-based prospective study a Anglaterra tenien aquesta malaltia. I era l'encefalitis més freqüent associada a anticossos que passava de llarg qualsevol altre tipus d'anticòs associat a encefalitis. No? Aquesta era la segona causa
més freqüent després d'Eidem. Us heu de llegir l'article per entendre quins grups es van estudiar. I, per exemple, aquí va... El Cesc Graus, per exemple, va tardar 13 anys en recollir 200 malalts i ho va publicar a Brain amb l'anti-H1, per exemple. Això era multicèntric a nivell europeu. Bàsicament nosaltres en pocs mesos en vam veure 100, o vam estudiar 100, i ara estem més de 500, 550 malalts hem estudiat. O sigui, és bastant freqüent. I aquí el que veieu és la distribució, perquè això trenca una mica mollos amb el que us he dit al principi. Podeu pensar que això només és una malaltia de noies o de dones, però generalment joves, i això no és així. Jo penso que vam tenir la sort de fer l'associació, va ser com un linkage analysis, oi? De noia jove, tumor d'ovari, quadre prominent psiquiàtric, encefalitis, que es cura. Aleshores, això va ser com un linkage per estudiar un grup homogeni en el laboratori i determinar l'anticòs. Però tanmateix, després, un cop teníem el test, el que vam veure és que realment aquesta és la distribució de 400 malalts. I el 80% eren dones i el 20% homes. I el que veieu per aquí, les columnes negres són els malalts o les malaltes que tenien tumor. I quan dic tumor, bàsicament, quasi tots són teratomes d'ovari. I les columnes blanques són els malalts que no tenien tumor. Aleshores, el que ha passat és que amb el pas del temps, podeu veure la distribució per edats, això s'ha anat desviant cap a l'esquerra. De tal manera que ara el 40% de malalts són bàsicament malalts d'edat pediàtrica. I això s'està convertint en una malaltia quasi bé més pediàtrica que de neurologia d'adults. I ho podeu veure aquí, el malalt més jove que tenia 16 mesos dels que hem estudiat. Aquí el que veieu és una secció de cervell, de rata, en aquest cas és coronal, i el veieu és com detectem aquests anticossos o com es van detectar, aquest és l'article que us deia abans, amb tres diferents tècniques. Veritat? Aquí amb immunostoquímica normal l'anticòs reacciona amb el cervell, vull dir amb el neuròpil, veritat? No solament de l'hipocamp, és molt intens l'hipocamp, però també a còrtex i altres àrees, és la part verda intensa, amb cultius de neurones, ja es veu, i aquí amb cèl·lules transfectades, això són cèl·lules HEC, que són unes cèl·lules de ronyó humanes, una línia celular que com sabeu, no expressen, és una línia molt bona per transfectar, no expressen aquests receptors, i quan es transfecten, aquí veieu que el sèrum o el líquid cefalorraquí de malalts reaccionen amb les cèl·lules transfectades, aquí les veieu, no transfectades i transfectades, reaccionen, i això és un anticòs comercial contra un altre epitop, i veieu que colocalitza perfectament. Això, vull dir, confirma que l'anticòs reacciona amb els NMDA receptors. I aquí el que veieu, el que hem trobat és que els NMDA receptors són tetràmers, en veritat, estan composats de dues unitats, que són unitats NR1, i hi ha dues, i després hi ha dues unitats NR2. Les unitats NR1 essencialment estan a tot arreu, és la subunitat obligatòria. La NR2 varia, depèn de l'àrea del cervell i depèn de la zona on s'expressa la neurona, si és una zona sinàptica o extrasinàptica. I després hi ha la NR2 A, B, C, D. Els epitops d'aquesta malaltia està al NR1, i està a la zona N-terminal i està molt a prop d'aquí, de l'aminoàcid 380. I això és com més o menys el síndrome aquest que us comentava abans, això és com passa més igual a quasi tots els malalts. Hi ha formes frustres, però més o menys això és com va. Aquest és l'estudi inicial de 100 malaltes, ara vull dir, si féssim l'estudi trobaríem més o menys el mateix, però trobaríem que hi ha més homes representats, i probablement el 80% serien dones en un estudi actual, però aquí 91 eren dones. Ja podeu veure la distribució, l'edat, vull dir, aquí era molt joves, l'edat mitjana era 23 anys i la més jove tenia 5 anys, i després d'un quadre que sembla un quadre viral, que ningú fa cas, vull dir, sembla que tinguessin un constipat, al cap d'uns dies el que passa és que
el malalt o la malalta desenvolupen un quadre de personalitat, canvi de personalitat brusc i molt impressionant. Vull dir, la majoria de gent va a urgències, es pensen, com que són gent jove, que comencen a actuar d'una manera molt aberrant, comencen a parlar amb gent que està morta, comencen a creure's doncs, de que parlen amb Déu, parlen amb el diable, de que tenen la possessió absoluta de la veritat, vull dir, etc. I penseu totes les possibilitats d'al·lucinacions auditives i visuals, etc. Molta gent es pensa que la gent doncs, que estan prenent drogues, veritat. Generalment el que sol passar a tots els centres és que el malalt va a urgències i vull dir, bueno, pues fan l'escreening per drogues, els donen un calmant, si estan molt ansiosos o ansioses, els envien a casa i tornen a venir rebotats o van a un altre centre. Al final, molts d'aquests malalts els veuen els psiquiatres i queden a vegades ingressats a departaments de psiquiatria. I a vegades, quan no estan tan agitats, els veuen els neuròlegs o altres especialistes, quan, per exemple, el quadre psicòtic permet explorar doncs, la memòria, no? Tenen pèrdua de memòria o comencen a desenvolupar crisis convulsives. I aleshores, vull dir, vegi qui vegi, les coses es van degradant, el moral va empitjorant, amb un deterioro a nivell de consciència, aspectes, símptomes catatònics, i se'n van a parar a cures intensives, com la malalta que us deia, i quan estan a cures intensives desenvolupen moviments facials, que us ensenyaré després, disquinèsies, quadres distònics, quadres coreotetòsics, inestabilitat autonòmica, hipoventilació, i curiosament el EEG té una activitat molt desorganitzada, molt lenta, a vegades per complicar-ho més sobreposat amb crisis convulsives, però amb crisis epilèptiques, però moltes vegades és molt, molt lent, vull dir, ritmes delta-teta. I molts d'aquests malalts necessiten suport ventilatori, òbviament, com podeu imaginar. Aquí, en aquesta sèrie, hi havia malaltes que van estar ventilades durant 40 setmanes, però es van recuperar. Aquí us vull mostrar algunes d'aquestes videoclips, perquè això és el que generalment fa pensar en els metges la malaltia. Ara avui en dia, almenys als Estats Units i aquí, jo penso, i a Europa, vaja, i a Japó també, la gent, no sé per què, està molt assabentada i molta gent hi pensa, no?, amb la malaltia, amb la fase inicial, però si no hi pensen, com comencen a presentar moviments facials, com aquests d'aquí, aquesta és una miqueta atípica, els moviments facials són massa ràpids, bueno, massa ràpids, no són, generalment no són tan ràpids, però ja els veu. Aquí la malalta està, vull dir, que no respon a res, vull dir, està com si fos comatosa, òbviament. Generalment això és el que sol passar més, vull dir, aquí veieu la malalta aquesta amb aquests moviments de la cara, a vegades es mosseguen i a vegades es trenquen les dents, i amb aquests quadres d'agitació tan... això es diu opistoto, no? És veritat, amb aquestes posicions distòniques, i aquesta és una malalta amb catatonia, amb un esquadre dissociatiu. Curiosament, per exemple, els antagonistes dels receptors NMDA receptors s'utilitzen com anestèsics que es diu dissociatius. El que vol dir és que hi ha una dissociació entre l'estímul que se li dona al malalt i la resposta. Vull dir, generalment, i aquí ho voleu, aquesta dissociació, aquí sóc jo explorant la malalta, i aquí podeu veure que la malalta, vull dir, res, vull dir, no respon a res. Sembla que aquí, veus, resisteix que li obri els ulls, però no respon absolutament a cap tipus de resposta d'estímul dolorós. Aquí es diu aquesta resposta dissociativa, que quasi tots aquests malalts ho tenen. I aquestes són les malaltes després de tractar-les amb immunoteràpia i després de treure'ls el tumor. En aquest cas, les tres tenien un tumor d'ovari i se'ls va treure i tractar-los amb immunoteràpia. Aquí veieu aquesta senyora que, de fet, li va passar això que us deia quan comentava aquesta malalta, es va tallar la llengua durant aquestes fases de moviments anormals. Aquests moviments són molt elaborats. Aquí veieu un nen, com que hi ha un Manel Roig i decidit que tenia que posar un nen. Aquí veieu un nen
de 20 mesos i veieu també els moviments facials. I després aquest nen, de fet, també veureu que té uns moviments amb el braç, veieu, coreics, quasi bé balístics. I aquí és una senyora de Japó, d'un col·laborador, molt amic, que es diu doctor Izuka, que era el segon autor. Aquesta senyora estava en coma, però aquesta senyora és una pianista. I aquí ho veieu, en aquests moviments tan elaborats que presenten aquests malalts. Vull dir, no solament els moviments facials, sinó que també presenten moviments molt elaborats i després, vull dir, especularé una miqueta amb això. La ressonància magnètica generalment és normal, bueno, generalment amb nens quasi bé el 70% és normal. El que és molt curiós és que els malalts estan tan afectats, i a vegades mesos, a cures intensives, sobretot si no es diagnostiquen, i tot i així és, la meitat quasi bé tenen una ressonància magnètica és normal. I quan és anormal, generalment mostren aquestes alteracions no molt prominents. Això és molt més freqüent que aquestes d'aquí, que també les veieu de tant en tant, però això és més infreqüent. I en quant a afectació límbica, diguem que pugui recordar una encefalitis límbica pura, això és bastant infreqüent. El que sí que és freqüent és que el líquid cefalorraquidi mostra aquesta pleocitosis moderada. Això és estrany, generalment menys de 100 cèl·lules i quasi bé sempre linfocits predominant això. Aquest és un dels IIGs, vull dir, els IIGs quan l'electroencefalograma, de veritat, generalment mostra aquesta activitat rítmica o pseudorítmica lenta, a vegades molt desorganitzada, tipus teta o delta, i això és bastant constant. Però això des del punt de vista clínic és una miqueta difícil d'avaluar. Aquests malalts necessiten estar en un vídeo EEG per avaluar-los bé. Perquè el que pot passar és que a vegades els tractis, els sobretractis, com a crisis convulsives, per aquests moviments facials que tenen i que no són crisis convulsives. Aquests moviments facials, aquests moviments tan elaborats, no els trenques mai amb antiepilèptics i no es correlacionen amb les alteracions que podeu veure aquí. I per altra part, a vegades pots refiar-te de que això no són crisis convulsives i el malalt pot estar fent crisis, diguem, no convulsives, subclíniques, que no veus. O sigui, s'ha d'avaluar realment de manera molt cuidadosa. El que és interessant és que quan es compara el líquid cefalorraquidi al sèrum d'aquests malalts, i aquí n'hi havia quasi bé 60 que vam mirar, mirant la mateixa quantitat, o sigui, si normalitzes la quantitat d'IgG, líquid cefalorraquidi a sèrum, i després ho compares, l'activitat anticòs d'aquesta IgG, el que es veu és que, de fet, el líquid cefalorraquidi té més anticòs que no pas el sèrum. O sigui, en algun moment determinat, la malaltia queda augmentada dintre del sistema nerviós central. I aquí veieu que els anticossos dels malalts amb tumor, la resposta immunològica és més intensa que malalts sense tumor, i aquí són controls, i els anticossos es correlacionen amb el quadre clínic. Si la malalta millora, el malalt millora, els anticossos generalment baixen, si no, pugen. I aquesta correlació es veu sobretot en el líquid cefalorraquidi més que en el sèrum. Pues aquesta és la història que s'ha repetit. Recentment això hem mirat amb 100, amb uns altres 105 malalts diferents d'aquests. Però aquests eren els 100 malalts inicials. I el que es veu aquí, el missatge d'aquesta gràfica, és que d'aquests 100 malalts n'hi havia 75 que bàsicament es van curar. Que després de tota aquesta història i tants símptomes i tantes setmanes, a vegades a cures intensives, aquests malalts, la part més clara de la columna, aquí ho veieu, bàsicament es van tornar totes les seves activitats o tenien dèficits molt mínims. I després n'hi havia 25 d'aquests 100 que quan vam tancar l'estudi tenien dèficits. I de fet d'aquests 25, 7 malaltes eren mortes quan es va fer el diagnòstic. És a dir, es van diagnosticar de manera retrospectiva després
de donar una xerrada i això, hi havia gent que et venia i et deia havíem tingut una malalta semblant i tenim líquid cefalorraquidi aquí i això. Actualment això ho hem revisat amb els 400 malalts i bàsicament la mortalitat és de 4% en aquesta malaltia i generalment és quan els malalts estan a cures intensives que desenvolupen molts problemes. No? Després, aquí el que veieu és que els malalts que tenien un tumor, que se li va fer cas, és clar, penseu que això era al principi de la història, vull dir, hi havia moltes malaltes que tenien aquest teratoma i no se li feia cas. En aquest cas, se li va fer cas i es va treure el tumor i es van tractar amb immunoteràpia. Després aquest és el grup que va anar millor. Si la malalta tenia un tumor i no es treia, o es treia després de 4 mesos, aquests es va treure durant els 4 primers mesos, aquests després dels 4 primers mesos, i es tractaven amb immunoteràpia, també hi havia un grup que anava bé, però realment hi havia més casos que tenien dèficits. I aquests eren malalts que no se'ls va trobar mai tumor. Això no vol dir que potser alguns d'aquí en tenien de microscòpic, però bueno, el número és molt gran i ara tenim més experiència en què, de fet, aquesta malaltia es dona en dos grups, malalts amb tumor, malalts sense tumor. És una mica com la miastènia gravis, que la teniu amb timoma o sense timoma. La malaltia és la mateixa, els anticossos els mateixos, el síndrome el mateix, però es dona en aquests dos tipus de situacions. Doncs aquest era el grup que de fet no va anar tan bé, però encara hi havia bastant malalts. I els malalts que tenien recidives, d'aquesta malaltia hi ha recidives, un 20% de malalts fan recidives, també correlacionava una mica amb això. En els que no se li feia massa el cas al tumor tenien més recidives, i en aquest grup també. Això ho vam, ja, com deia abans, ho vam revisar recentment i sortia el mateix, en 105 malalts, i amb un estudi fet una miqueta més prospectiu. Això això es va publicar a Neurology amb el doctor Izuka, i aquí el que veieu, aquests els autors japonès, és molt astut, és molt bon metge. Quan vam publicar el primer paper d'això, em va escriure una carta dient que ells això ho havien vist i que tenien 4 malaltes que eren idèntiques, i de fet eren idèntiques. Però tanmateix el que em va cridar molt l'atenció és que em deia que ells havien vist aquestes malaltes 6 anys abans de que jo publiqués el paper, i de fet em donava la història natural de la malaltia. El que van fer els japonesos, diguem, és una cultura diferent de l'europea i de l'americana, de tal manera en què generalment amb malalties en què nosaltres diguem no ajudem més el malalt, per exemple l'esclerosi lateral amiotròfica, aquests malalts, vull dir, en certa manera no es mantenen ventilats per sempre, vull dir, forma part una mica de la cultura i el fet de que és una malaltia irreversible. Els japonesos és una cultura diferent i aquests malalts, vull dir, sigui el que sigui, els mantenen. I, esclar, tenen una estructura també molt important, els hospitals són molt bons. I després, en aquests 4 malaltes, el que va passar és que les van mantenir a l'hospital, no sabien el que tenien, es pensaven que era un procés víric, i aquí veieu la història d'una malalta, vull dir, va estar 6 mesos amb moviments involuntaris, va tenir aquests quadres de tipus taquicàrdia i febre, de tipus autonòmic, un quadre psicòtic, de tot aquest, al principi i després amb una disminució de nivell de consciència, amb coma, però això us dona una mica la idea dels mesos que va estar la malalta a l'hospital i tot i així es va recuperar completament. Hi va haver una malalta que va estar, n'hi havia 4, podeu llegir aquest paper, va estar 14 mesos a l'hospital i es va recuperar, de fet és una metge que es va recuperar totalment. Aquest és un malalt nostre, que és una miqueta el mateix, però us ho ensenyo en vídeo, aquí, com podeu veure, té els mateixos moviments facials i aquí té aquests moviments tan estereotipats que no és que seguís música, sinó que estava en coma, vull dir, i feia aquests moviments tan estereotipats. Ens va arribar a nosaltres, amb aquest quadre, al cap d'un mes, mes i mig de tenir el quadre d'un altre centre, i va estar a la Universitat de Pennsylvania tots aquests mesos, i això són els títols de l'anticòs en el líquid cefalorraquidi aquest amb sèrum. I el malalt es va despertar, més o menys aquí, va començar a parlar una miqueta dels 10 mesos d'estar a l'hospital. Això és una malaltia molt interessant per això, no? Perquè possiblement no n'hi ha moltes malalties, o cap malaltia neurològica
en què després d'estar comatós i amb un quadre encefalític durant tant temps els malalts puguin recuperar. I què és el que passa? Bueno, hem vist el quadre, la història clínica, el quadre clínic, què és el que pensem que passa en aquests malalts? Aquesta és la teoria que pensem que passa. Hi ha dos grups de malalts, uns que tenen un teratoma i uns que no sabem què és el que causa la resposta immunològica, veritat? I després el que passa és que aquests dos diguem, estimulants estimulen el sistema immunològic, probablement cèl·lules B predominantment, però òbviament ajudades per les cèl·lules T, i aquestes es transformen en cèl·lules plasmàtiques. Després, aquí el problema, això és una malaltia del cervell. Aleshores, com arriben els anticossos en el cervell? Hi ha dues maneres. Jo penso que les dues possiblement sigui el que passa. Una d'elles és que hi hagi la barrera hematoencefàlica estigui una mica trencada i que en un moment determinat anticossos puguin passar. Això no pot explicar la síntesi d'anticossos que us he ensenyat abans, que passen quasi tots els malalts. Això no ho pot explicar. Això passa, però probablement no és la causa més important. La causa més important és que les cèl·lules activades poden creuar la barrera hematoencefàlica. I aleshores, vull dir, aquí a les cèl·lules B, s'expansions són diferenciades en cèl·lules plasmàtiques i l'anticòs es produeix aquí. Hi ha data d'això. Bueno, doncs, quan vam fer aquesta gràfica no en teníem molta de data, però ara en tenim més. Una de les coses que us vull ensenyar és que de fet aquesta no és una malaltia que sigui associada a l'activació de complement. Encara que l'anticòs és IgG1 i IgG3 que fixa complement, en el cervell no passa. Això és l'autòpsia de dos malaltes en el cervell i veieu que no hi ha complement. Aquest és el tumor, que òbviament no està en el cervell, està en l'ovari. I aquest és el teixit nerviós de l'ovari, tenyit amb el mateix marcador. I aquí el que veieu és la quantitat de complement que hi ha en l'ovari. És a dir, l'anticòs, si es produeix en el sistema nerviós central, allà bàsicament no hi ha complement. El complement és 400 vegades menys la quantitat que tenim a sèrum. I això és bastant interessant. Aquest és un malalt control, una autòpsia control, i aquests són tumors. Però tornem a lo d'abans. Hi ha evidència d'aquestes cèl·lules produint l'anticòs. Bueno, aquesta és l'autòpsia d'aquestes dues malaltes. I aquí és una malalta, un vas d'una malalta, el cervell, i aquí una altra. I això és marcat per cèl·lules B, totes aquestes cèl·lules més marrones fosques, per cèl·lules T, per cèl·lules CD3, són cèl·lules T amb... cèl·lules CD3, que són les T, la CD4, que són els helper, la CD8, que són les citotòxiques, i això són les cèl·lules plasmàtiques. I això és bastant interessant o impressionant, perquè durant els anys he estudiat bastant tipus d'encefalitis, no solament aquesta, i encara que hi hagi síntesis d'anticossos, les cèl·lules plasmàtiques són factories de produir anticossos. No necessites moltes de produir molts anticossos. I el que veieu en aquestes malaltes és, de fet, que hi ha moltes cèl·lules plasmàtiques. Això és el cervell. És un marcador molt específic de cèl·lules plasmàtiques, el CD138. I això són els espais de Robin, Virchow Robin, i això són les meninges, i aquí tot això són cèl·lules plasmàtiques. I el que passa amb aquesta malaltia és que les cèl·lules plasmàtiques, la resposta immunològica arriba en el cervell. O sigui, no és sistèmica i l'anticòs ha d'arribar al cervell. Això pot passar, però el que sol passar és que arriben al cervell i després, quan està en el cervell, és difícil tractar. Perquè, òbviament, ja que estic aquí, les cèl·lules plasmàtiques no hi ha cap tipus de tractament específic. Vull dir, si doneu rituximab que ataca les cèl·lules B, el que podeu fer és reduir el pas de cèl·lules B activades cap al cervell, però les cèl·lules plasmàtiques no expressen el receptor, el target del rituximab. Vull dir, aquestes cèl·lules plasmàtiques poden viure molts mesos en el cervell o acantonades a la medul·la òssea, en altres malalties, etc. Mentre tinguin l'ambient adequat que li proporcionen les altres cèl·lules, poden viure allà durant molt temps. Aleshores, el que vull ara anar
és de la clínica una miqueta els efectes d'aquests anticossos. O sigui, hem vist un quadre clínic bastant estereotipat, relativament freqüent. Hem vist que aquests malalts tenen aquests anticossos, sobretot el líquid cefalorraquidi, i que sembla que la cèl·lula que se sintetitzi a nivell del cervell. Ara, aquests anticossos com causen problemes? Vull dir, com ho fan? Quin és el mecanisme? Ja us he ensenyat que el complement probablement no sigui un mecanisme, perquè penseu també el complement, vull dir, bàsicament el que fa és quan està activat, vull dir, fa realment, és lesiona d'una manera irreversible el target, la cèl·lula. Aquests malalts moririen com mosques si fos una malaltia realment mitjana per complement. I això podeu veure, per exemple, és un exemple no perfecte, però ho podeu veure amb la neuromielitis òptica, és una malaltia bastant greu, les recuperacions no són tan espectaculars ni molt menys, i òbviament el target no són neurones sinó que són els astrocits, però és una malaltia amb el que el complement hi té molt que veure, però amb aquesta penso que no en té. Aleshores, per veure què és el que passava, vam fer la cosa òbvia, teníem neurones en cultiu i una de les coses és veure, bueno, si posem els anticossos maten a les neurones. La resposta va ser no, i va ser no sorprenent, perquè si no, altra vegada, aquests malalts no recuperarien tant. Aleshores, el que vam fer va ser mantenir les neurones, això són cultius de neurones, mantenir les neurones en cultiu, i hi vam posar l'anticòs, el líquid cefalorraquidi, d'un malalt que no tenia aquesta malaltia, un malalt control, que tenia un ictus, i això ens va servir de control. El que veieu marcat aquí és una dendrita que està marcada aquí a més augment, i cada un d'aquests punts, això menys llum es veuria millor, però cada un d'aquests punts és un clúster de receptors NMDA, NMDR. Okay? Cada un d'això està quantificat en microscopia confocal i amb software apropiat. No? Aleshores, cada un d'aquests punts és un agrupament d'aquests receptors a les sinapsis. Això dona, diguem, la columna normal, la columna a comparar. Això és el que passa quan posem líquid cefalorraquidi d'una d'aquestes malaltes durant 3 o 7 dies. I aleshores el que veieu és una reducció dramàtica d'aquests clústers de NMDA receptors. I això ho veieu aquí els 3 i els 7 dies. I això és el que passa quan el mitjà de cultiu, diguem, es canvia i es treuen els anticossos, els receptors tornen a aparèixer. I això és el que veieu aquí, els receptors tornen a aparèixer. I això és altament específic per a aquests receptors, i això no ho veieu si feu el mateix i quantifiqueu, per exemple, la proteïna PSD95, que és un marcador postsinàptic, això no ho veieu. O sigui, això és altament específic per aquests receptors. Això no solament ho vam veure amb microscopia confocal quantificant el receptor, sinó també quantificant la proteïna amb immunoblot. Això ho veieu quan es quantifica els receptors, aquesta és la subunitat del NMDA receptor on hi ha l'epitop d'aquests anticossos, i és el que passa quan es quantifica aquesta unitat en neurones que han estat a la presència d'anticossos del malalt o d'un líquid cefalorraquidi control. Aquest, veieu que la proteïna pràcticament desapareix, però això no passa doncs amb altres receptors utilitzats com a control. Això passa amb els receptors de superfície i amb la quantitat de receptors total, superfície intracel·lulars. I això altrament significatiu. Això ho hem mirat amb molts malalts i ha estat molt ben quantificat, i això depèn, els efectes depèn del títol d'anticossos. Aquí són 10 malalts, i si el títol d'anticòs és molt alt, la quantitat de receptors que pots quantificar després de 3 dies és molt baix, comparat amb malalts que tenen menys anticòs. Això es correlaciona bé amb el títol d'anticossos, i aquí ho veieu d'una altra manera, amb què, diguem, els efectes no canvien, tant si utilitzes líquid cefalorraquidi com IgG aïllada del malalt, com
inactivada de complement, però ja sabem que el complement no té cap efecte en aquesta malaltia. Després, okay, veiem que els anticossos produeixen una disminució de receptors, però com ho fan? Per mirar com ho feien, el que vam fer és agafar l'anticòs i el vam digerir enzimàticament utilitzant papaïna. De fet, hi ha un kit comercial de Pierce que ho fa això. I en certa manera, això és l'anticòs, i amb la papaïna el que tens són els Fab. Això, l'anticòs ja no és divalent, els Fabs són monovalents. Quan utilitzes Fabs monovalents de líquid cefalorraquí d'aquestes malaltes o malalts i ho incubes amb neurones, veus que els Fabs reaccionen molt bé amb la superfície neuronal. No pots dir a part si això és l'anticòs o si és el Fab. No ho pots dir a part. Però després veiem què és el que passa. Quan quantifiqueu els clústers de NMDA receptor, si utilitzeu l'anticòs sencer, això és el que veiem abans, hi ha una disminució dràstica, si utilitzeu els Fab, els Fab s'uneixen molt bé en el receptor, però no hi ha disminució dels receptors. El Fab no produeix disminució dels receptors. Aquí ho veieu, amb l'anticòs produeix l'internalització, però quan hi ha Fabs no produeix res, encara que s'uneix bé en els receptors. Després, quan aquests Fabs els uneixes, altra vegada, els fas d'una manera artificial divalents, amb un anticòs antifab, després el que passa és que tornes a recuperar aquest efecte de l'anticòs. I això el que vol dir és que els anticossos el que fan és unir-se en el receptor, els creuen, i això produeix la internalització del receptor. I això no és nou, això de fet es va demostrar fa més de 20 anys pel Dragman com un dels mecanismes d'efectes dels anticossos en malalts amb miastènia sobre l'acetilcolin receptor. També hem mirat, vull dir que això era dedicat a neurociències, també us vull presentar una miqueta més d'aspectes bàsics, i també hem mirat els efectes dels anticossos d'una manera electrofisiològica. I això es va fer amb patch clamp. I el que vull és, fixeu-vos aquí, perquè aquí és on se resumeix tot. Vull dir, això són els potencials de miniatura, el que es diu miniature excitatory potentials, vull dir sinàptics. I això és el receptor, això es deu, aquesta part de la corrent aquí es deu a l'AMPA, i aquesta curva d'aquí, més lenta, es deu a la corrent dels NMDA receptors. O sigui, les dues corrents, la d'AMPA i la de NMDA receptors, quan es registren, les veus juntes. O sigui, a l'AMPA una corrent dona una corrent, una resposta molt ràpida i molt ampla, a l'NMDA receptor molt més lenta. El APB és una substància que bloqueja específicament la corrent NMDA receptor, és un antagonista. O sigui, això és el que passa, per exemple, si amb líquids, si amb neurones que registres això, poseu APB, després el que veieu és que aquí ja no hi ha més corrent NMDA receptor. I això, si ho mireu, per exemple, amb neurones que han estat en cultiu amb líquid cefalorraquí i control, el que veieu és aquesta curva. Veieu la curva, veieu l'AMPA i veieu la curva NMDA receptor. Aquesta part d'aquí només la veieu si bloquegeu l'NMDA receptor. Si el que feu és el mateix experiment, però hi poseu líquid cefalorraquidi de malalts amb NMDA receptor antibodies, després el que veieu és que aquesta curva desapareix. De fet, les dues curves, la causada per, diguem, la part de la curva d'aquí, de la que ha estat incubada amb els anticossos d'aquest malalt, vull dir, se solapa perfectament amb com si tots els receptors estiguessin bloquejats. El que diu també en aquesta part d'aquí de l'estudi, diu que els anticossos no solament produeixen una disminució d'aquests clústers que podem veure en microscopia, sinó el que produeixen és una disminució específica de les corrents NMDA receptors. O sigui, ara us he ensenyat els estudis in vitro.
i que aquests anticossos, de fet, tenen efectes i que són molt específics dels NMDA receptors. El que veurem aquí ara és què és el que passa. Això són estudis que estem fent ara amb l'estudi des del punt de vista de conducta animal. Però això són els estudis, diguem, des del punt de vista més bàsic. Què és el que passa si injectes els anticossos d'aquests malalts en el cervell de rata? Per això vam intentar fer una miqueta simular el que passa en els humans, i que és una producció contínua d'anticòs en el líquid cefalorraquídia. Aleshores, el que vam fer aquí és en el cervell de rata i vam posar un catèter que anava a l'hipocamp connectat amb una bomba osmòtica que es posa sota, diguem, la pell de l'animal i que contínuament injecta líquid cefalorraquidi de la malalta durant 14 dies. Al cap de 14 dies, el que veiem aquí, després de matar la rata, és veiem que l'hipocamp està, doncs, tenyit amb els anticossos, és a dir, els anticossos estan depositats aquí, estan reaccionant. Això és el que veieu en una rata control, injectat amb líquid cefalorraquidi que no té anticossos. Aleshores no veieu cap res fixat allà, és el que espereu. Però si després, a més, es quantifica els efectes de l'anticòs, es quantifica els clústers de receptors, el que veieu aquí és que aquí no hi ha anticòs, aquests són els clústers de receptors, vull dir, per confocal, i aquí són els clústers de receptors d'aquí. Aquí hi ha anticòs i aquí ha produït una internalització dels receptors. I això ho veieu també si inoculeu rates amb CSF amb líquid cefalorraquidi de malaltes que tenen títol molt elevat, els efectes són més grans que si el títol és d'una malalta amb menys anticossos. I això ho veieu també per immunoblot, és a dir, si agafem el teixit aquest i el tenyim, després fem un immunoblot i el tenyim o l'incubem amb un anticòs, amb un marcador NMDA receptor, veieu que bàsicament no queden receptors, i aquí sí que n'hi han de receptors. I bàsicament això ha anat de malalt a in vitro a in vivo, i el que estem mirant ara és d'aquests, bueno, aquests malalts, aquestes rates, quins símptomes desenvolupen. Si anem a l'autòpsia d'aquests malalts, el que veieu és que els malalts que van morir d'aquesta malaltia, la quantitat de receptors que està aquí en marró és molt disminuïda comparada amb la quantitat de receptors d'autòpsies control. I això està quantificat aquí. Aleshores, com explica una disminució de receptors, NMDA receptors, com explica el síndrome d'aquests malalts? Per això, el que faig servir és un model, diguem, que els psiquiatres han utilitzat durant més de 10 anys. Això no ho he fet jo, això està fet per psiquiatres fa més de 10 anys, que per explicar la teoria d'hipofunció de NMDA receptors a esquizofrènia. Aquesta és la teoria central, i això hi ha papers cada setmana a Nature sobre la hipofunció, models genètics o amb antagonistes dels NMDA receptors per crear models d'esquizofrènia o de psicosis. Aleshores, és molt fàcil d'explicar el que ens sembla que passa en aquests malalts. Vull dir, els NMDA receptors estan a tot arreu, vull dir, estan a totes les neurones, no solament a les neurones glutamatèrgiques, sinó a les serotoninèrgiques, noradrenèrgiques, a les GABAèrgiques, etc. De fet, les neurones GABAèrgiques tenen 10 vegades més NMDA receptors que qualsevol altre tipus de neurones. És a dir, qualsevol antagonista que feu servir, antagonista farmacològic, ketamina o fenciclidina, etc., que utilitzeu, el sistema, no pensem més en neurones, el sistema, el circuit que estarà més afectat és el GABAèrgic, que és el circuit inhibidor, perquè té més receptors NMDA que qualsevol altre. Aleshores, què és el que passa? És que si bloquegeu farmacològicament aquests circuits, el més afectat és el GABA, i el que tens, el producte net d'això, és una resposta excitatòria. És una mica el contrari del que es pot pensar. Però ara anem a pensar en circuits aquí, no en neurones aïllades.
És a dir, altra vegada, el GABA és el més afectat de tots aquests circuits. El GABA és l'inhibidor per excel·lència. Si el GABA és el més afectat, el producte net de tot això és una resposta excitatòria i un augment de glutamat en el mitjà, bueno, en l'espai intersticial. Això és un model basat en antagonistes i això és un model que és el que veiem amb aquests animals. Si els injectem amb el receptor, amb els anticossos dels malalts, no amb productes farmacològics, sinó amb els anticossos d'aquests malalts, el que veiem és que hi ha un augment de glutamat que es correlaciona directament amb la quantitat o amb el títol d'anticòs que injectem. Això està fet en col·laboració amb uns investigadors francesos. Aleshores, això ho posa tot junt, el que penso que passa amb aquesta malaltia. També això s'ha elaborat per psiquiatres. Si hi ha un bloqueig dels NMDA receptors, sigui per farmacològic o bé una disminució causada pels anticossos, s'inactiva el sistema GABA i altres, però aquest per excel·lència, es produeix un augment de glutamat, disinhibeix els pathways excitatoris, és el que us ensenyava abans, i aquest model es desenvolupa en un quadre frontostrial amb aquests símptomes. Psicosis, catatònia, mutisme, rigidity, distònia, que és el que tots aquests malalts desenvolupen inicialment. Però com expliqueu aquests moviments tan elaborats? Moviments com si dirigeixin música, com si toquessin el piano. Probablement per efectes, no solament a bases a ganglis basals, però també, sobretot aquests moviments orofacials, probablement perquè desinhibeix el que es diuen els brainstem central pattern generators, que estan en el tronc encefàlic. I això està sota el control del sistema GABAergic. El sistema GABAergic controla aquests central pattern generators, que estan conservats evolutivament des de peixos fins als éssers humans. Aquests central pattern generators són els que causen, doncs, per exemple, que els peixos tinguin aquests moviments amb la boca, amb les aletes, vull dir que no hagin de pensar, estan elaborats per aquí. I aquests moviments són molt semblants a aquests que aquests malalts desenvolupen. Les persones que neixen en encefàliques, que es moren al cap de pocs dies, perquè no tenen cervell, només tenen tronc, també tenen aquests moviments. Estan desinhibits. Això probablement et podria explicar part d'aquests moviments i, òbviament, el sistema GABA, l'estar inhibit, això ho explica. Pues, els receptors NMDA receptor controlen també aquests centres de la respiració i, de fet, si feu models animals knockouts de NMDA receptor del NR1, aquests animals de fet no es moren d'hipoventilació. El qual tot lliga, veu, d'una manera bastant interessant. Els problemes autonòmics probablement s'expliquin perquè aquests receptors estan, com us deia, tot arreu, incluït aquests sistemes, el sistema dopaminèrgic, etc. I malalts que prenen ketamina, ja siguin sobre anestèsia o bé com a droga, de fet, un dels problemes que veieu són alguns d'aquests, hipersalivació, que és el que tenen tots aquests malalts. Amb això acabo aquesta part de la xerrada i només vull dedicar 5 minuts i acabo amb les implicacions que ha tingut això. Això és una malaltia, i llavors, bueno, vull dir, però, de fet, ha canviat una miqueta la manera de pensar des del punt de vista de les encefalitis immunològiques o autoimmunes i també potser ha portat, de fet, a descobrir altres. El que hem vist és que tots aquests estudis defineixen un nou síndrome de que produeixen un model animal de com els anticossos poden arribar a afectar la personalitat i la conducta i la memòria. Aquestes malaltes o malalts que una recuperen, i això possiblement sigui molt bo, no se'n recorden de res, vull dir, res que els hi ha passat. Fins i tot quan estàvem parlant amb tu, mig groguis, a vegades durant setmanes d'això no se'n recorden. Aquests receptors controlen els mecanismes de memòria. Després, de fet, el que fa és recolzar aquesta teoria de psicosis, de la hipofunció d'aquests receptors a psiquiatria,
reclassifica alguns síndroms que, eren previ... que s'havien descrit una miqueta per sobre abans i que probablement es tractava de la mateixa malaltia, i ens ha portat a identificar altres malalties i ha canviat conceptes, òbviament. Aquestes són algunes malalties. Això ve del terreny de pediatria, sobretot. I jo no ho sabia quan vaig estudiar aquesta malaltia inicialment. Però hi ha aquests casos descrits fa molts anys, alguns d'ells, d'una manera molt, com vull dir, descriptiva, no? I aquests eren, quan llegiu l'article, veieu que probablement aquests nens tenien la mateixa malaltia. Curiosament s'atribuïen a processos virals, postvirals, ningú tenia la idea clara de què és el que podia passar i òbviament mai s'havien fet cap relació amb tumors. I tot just des de l'estudi d'aquesta malaltia, vull dir, això ens ha portat a descobrir altres en què els anticossos van dirigits contra l'altre receptor de glutamat, un dels altres receptors de glutamat, que són els AMPA, un receptor inhibidor, que és el GABA. Recentment hem trobat un que és el metabotròpic glutamate receptor, etc. I cadascú associat amb un síndrome diferent. Certament aquests dos casos són encefalitis límbiques clàssiques pures, però que, com tots aquests síndromes amb anticossos contra antígens de la superfície celular o sinàptics, tots aquests responen a tractament i s'associen a tumors, a diferents tumors, depenent del síndrome. Però no solament ha causat això, sinó ha arribat a replantejar-se alguns conceptes que curiosament havien estat a la literatura, i això és molt difícil. Quan algú ha publicat un tema que ha estat no correcte, vull dir incorrecte, durant anys, i s'han descrit molts articles i moltes revisions, com els casos dels anticossos contra canals de potassi i les encefalitis associades a anticossos contra canals de HEC, amb els canals de potassi, els anticossos de tots aquests malalts eren negatius. Aleshores, això ens va fer sospitar de que això podia ser que no fos correcte. I el que va resultar d'això, utilitzant les mateixes tècniques de precipitació, és que, per exemple, el target dels anticossos contra canals de potassi, no són els canals de potassi, sinó és una proteïna secretada que es diu LGI1, Leucine Rich Glioma Inactivated Protein 1. Això és una proteïna secretada per neurones i que se'n va i fa com un pont a les sinapsis i que uneix proteïnes presinàptiques i postsinàptiques. Fa aquest complex transsinàptic. Els receptors de potassi estan aquí, distants del target, però quan precipites tot això, cauen, vull dir, els receptors els aïlles. I això va portar aquest concepte erroni de què eren els targets. Després, els animals que tenen mutacions d'això, d'aquesta proteïna, moren. Moren a les dues setmanes de crisis convulsives. I després hi ha un model, bueno, hi ha una malaltia humana d'una mutació que dona aquest quadre autosomal dominant lateral temporal of epilepsy, i curiosament respon molt bé al tractament antiepilèptic. Això són aquestes rates morint de crisis convulsives, però altra vegada, vull dir, els anticossos atribuïts a canals de potassi van contra el GI1. Quan els malalts tenen encefalitis límbica, i també desenvolupen molts d'aquests malalts crisis convulsives de tipus tònic, que aniria bé amb aquest model. Això perquè sabíem que ens ho criticarien molt i que anava en contra del dogma, no va deixar cap dubte com vam agafar i vam utilitzar el sèrum de 4 malalts amb anticossos atribuïts a canals de potassi reaccionats amb el cervell de rata, i veiem que reaccionen aquí. I això són knockouts de ratolí, això són ratolins, knockouts de ratolí pel LGI1. És a dir, quan utilitzeu els knockouts, aquests malalts que tenen teòricament anticossos contra canals de potassi, tota la reactivitat se'n va. I aquests anticossos reaccionen contra LGI1, no contra canals de potassi. Això ha portat que ara això s'ha diversificat, que és el que calia esperar i el que
tenia sentit clínic i científic, si voleu. Els anticossos contra canals de potassi van dirigits, de fet, contra el GI1 en malalts amb encefalitis límbica i contra Caspar-2, que és una proteïna expressada en nervi i sistema nerviós central en malalts amb aquesta combinació de símptomes. Això ens porta a l'slide final, que tornem a la clínica. Què vol dir això? Vull dir, com es mastega tot això. Com veieu, un malalt a urgències que té un quadre encefalític que li heu fet de tot i que sospiteu que això sigui un quadre mitjat pel sistema immunològic. Això és el que he posat aquí. Això vol dir, després dels estudis clínics de neuroimatge, líquid cefalorraquidi, PCRs, bla, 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 heu excluït aquests altres encefalitis víriques o altres encefalitis autoimmunes. Aleshores podeu trobar en dos grups, un amb anticòs contra proteïnes intraneuronals, que és el primer que us he posat a la xerrada. Aquests són els paraneoplàstics clàssics, són males notícies. Generalment els tumors aquí són molt agressius, càncer de mama, càncer de pulmó, càncer d'ovari, no teratoma, càncer d'ovari. Has de tractar els dos i has de tractar el quadre com si fos mitjat per cèl·lules T. Després hi ha aquest altre grup que va creixent i va creixent. De fet, a l'NMDA receptor, per si el número de malalts supera tots junts, en què els anticossos reaccionen contra cèl·lules de super, contra proteïnes de superfície, i aquests generalment responen a tractament que consisteix en eliminar l'anticòs. Aquesta és la primera línia de tractament, i si hi ha tumor, treure'l. I si no responen, bueno, primerament, si responen, heu de seguir els malalts perquè encara poden tenir un tumor ocult, i després probablement els heu de cobrir a llarg plaç per preveure els relapsing encefalitis. I després, si no responen, després generalment responen a rituximab, ciclofosfamida. Aquesta és la fase en què hi ha moltes cèl·lules plasmàtiques en el cervell. Això és una foto de Penn, d'aquí és on està a la Universitat de Pennsylvania. Això està molt a prop del laboratori, del fragment del laboratori que encara em queda allà, que encara no en tinc. Aquí, això és per on dormen els estudiants, i d'aquí no podem passar. Vull dir, vaig fer la foto aquí. És un dels llocs, és un campus molt maco. I aquesta gent, doncs, que ha participat en aquests estudis, aquesta gent del meu grup, la Rita Balis-Gordon és una neuroscientist bàsica, molt els seus estudis molt enfocats a sinapsis perifèriques, sobretot miastènia gravis, i convertida al sistema nerviós central des de que vam parlar fa uns quants anys, i després hem seguit col·laborant. El David Lynch és un neurofarmacòleg del Departament de Neurologia que ens va ajudar, sobretot al principi, perquè ell tenia els plàsmids, i li vaig dir que tens plàsmids i això, i els tenia tots, especialitzat en NMDA receptors. I el Tom Parsons és una persona que es va formar, és un neurofisiòleg molt competent, es va formar amb un Nobel Prize i ens va ajudar amb els estudis electrofisiològics. I aquests són les beques que han ajudat a fer això. I aquesta és ara la posició nova a Barcelona, vull dir, solapada una mica amb la Universitat de Pennsylvania, i això és on, diguem, el suport que tenim per continuar juntament amb això alguns d'aquests estudis. I ja està, i moltes gràcies per tot.